Con el dorsal 23 a Di Carlo, con el dorsal 22 a Teo y con el dorsal 11 a Dani. Doncs vinga. Anem a veure. A priori ha de ser un partit igualat. Anem a veure si el cansanci amb el Costa Daurada fa que influenciï negativament amb ells, que acaben de jugar un partit contra Global. Anem a veure què tal. Sabem que hi ha 3 jugadors a Costa Daurada que són molt importants per ells, el número 8 que acaba de tirar i fica els 2 primers punts del partit, el número 7 i el número 10. A veure si el Barça és capaç de controlar-los i a veure com va. Bueno, podemos ver que el Fútbol Club Barcelona le deja las responsabilidades sobre todo a Carrión, que es su punto ofensivo más vistoso, por así decirlo. Ahora pérdida de balón por parte del equipo blaugrana y lo recupera el equipo tarraconés. Sí, possiblement el Barça noti de baixa el Teddy, ens han informat cap de setmana que l'han d'operar i ja no limitació del partit. Serà una baixa sensible perquè un jugador molt alt, ocupa molt d'espai, sobretot per assegurar el rebot. Anem a veure si aquest hàndicap fa que el Barça hagi de canviar la seva manera de jugar. Com hem dit abans, el Javi ja porta els 4 punts del seu equip i el Barça haurà de treballar molt més en defensa si no vol que es vagi animant. Ara que estem començant encara el partit, us volia fer una pregunta. Què tal el primer partit de la Copa Catalunya davant del Costa Daurada? Ha costat més del previsible? Bueno, a priori ja sabem que serà un partit molt dur. Ells és un equip veterà, un equip que amb poqueta cosa et fa molta cosa, sap jugar a bàsquet i sap quins són els seus punts forts i els potencials els utilitzen molt. Nosaltres que hem hagut de fer ser molt pacients al principi de partit i portar el nostre joc a un ritme més ràpid, desgastar-los molt en atac i en defensa i al final el nostre una miqueta més encert i la seva fatiga ha fet que hem de cantar la balança. No sé si l'Òscar té aquesta mateixa sensació. Sí, bueno, al principio hemos empezado en situaciones muy precipitadas, tirando en tiros muy rápidos, con posesión de 5 segundos o 10 segundos, muy poco, no estábamos mucho al balance defensivo, nos cogía mucho la espalda, pero al principio ha sido un poco así, después cuando hemos ido avanzando hemos creado nuestro juego en pista y ellos han metido en nuestro juego y ahí la balanza se ha repartido un poco para nuestro lado. Hemos metido mucha más velocidad en el juego y creo que eso nos ha dado la oportunidad de ser superiores en el marcador. Sí, però per molt que hagi estat una diferència de 13 punts, podem dir que ha sigut un partit molt igualat, que ja sabíem que seria així. Veiem que fica el segon tir lliure a Di Carlo i el marcador de 4-2 favorable a Costa Daurada. Puja la pilota a Hatim, aquí podria estar faltant atac, l'ho veritat. Segueix el joc. Qui són els jugadors més destacats per part dels dos equips? Una considerable ventaja en zona y por parte del Costa Daurada yo creo que es bastante evidente que sería el número 7, el número 8 y el 10. Sí, estic d'acord amb l'Òscar. El llançament exterior de Costa Daurada amb l'Àlex i amb el Javi doncs són dues amenaces des de fora. I el Hatim més en transició i més de cara a finalitzacions a prop de la cistella. Els punts baixos juguen per la resta de l'equip i no tenen massa protagonisme a nivell d'atac. Pel Barça tenen jugadors potser més alts que ells, però no acaben de treure avantatge dins de la pintura i tot anirà en funció del seu base, de l'Àlex. Si ell està en ritme, llegeix bé el joc i treu avantatges, tant en situacions que pugui anotar ell com que pugui donar pels altres, el Barça pot arribar a guanyar, però com hem dit abans, si no paren el Javi, que ja porta els 6 punts del seu equip, si no el paren i segueix jugant així de còmode, ho tenen molt més difícil. Sí. Y podemos ver que excepto Javi y Hatim, los otros son puntos bajos, lo que le proporciona al Fútbol Club Barcelona una ventaja de mismatch continuamente. Si la supieran aprovechar, sacarían muchísima ventaja. Y ahora podemos ver que han perdido el balón, Costa Daurada viene en contraataque. I ara no acabarà fàcil el contraatac, sembla que podia acabar millor, no ha acabat de decidir bé. I al final, una bona cistella per el 4, Andreu. Ha caigut el Javi a terra. No sabem si fruit del cansanci o potser alguna falta que hagi pogut estar en la transició defensiva.
Bueno, ell està acostumat a que l'apretin a tota pista, a tenir paciència i aguantar aquest tipus de joc dur amb ell perquè sap que és el referent del seu equip. Per part del Barça va posar pilota al Carlos, han deixat fora un punt baix, piten falta. Aquest és l'avantatge que anirà traient el Barça, han de ser pacients i seguir atacant a la pintura que tenen l'avantatge. Juanjo, bueno, i Òscar també, aquest any heu jugat la primera divisió nacional de bàsquet. Quin balanç feu de la temporada? A ver, sinceramente al principio de la temporada todo apuntaba que iríamos muy alto, empezamos ganando la mayoría de partidos, pero bueno, al fin y al cabo es una temporada entera y es muy larga y no es como se empieza sino como se acaba. Era nuestro primer año en esta división, hay equipos muy potentes y obviamente el nivel de entreno, el ritmo y sobre todo el acierto nos han hecho que perdamos bastantes partidos, pero creo que con los años y siguiendo entrenando podemos plantarle cara. Sí, com bé diu l'Òscar, vam començar molt bé la temporada, molt forts, vam poder gaudir de tota la plantilla, gairebé el complet i vam sortir molt durs i potser fins i tot per sobre les nostres possibilitats. Això va fer que poguéssim guanyar davant en temps mort, 10-3 se'n va al Costa Daurada amunt i davant temps mort del Barça per intentar tancar aquesta ratxa positiva de la Costa Daurada. Vam començar molt forts a la primera volta sobretot, a causa d'alguna baixa dins de la plantilla i també una baixa a nivell psicològic potser i de joc va fer que estiguéssim on hem d'estar, en una divisió molt competitiva, una divisió molt forta en la que l'objectiu principal era mantenir la categoria per l'any següent poder somiar i poder optar a altres coses. Vull dir que l'objectiu ha estat més que complet a nivell esportiu i vam poder acabar la temporada amb un molt bon sabor de boca. Anem a veure si podem acabar de reunir aquesta tarda quan jugant amb la Barça. Quines expectatives teniu respecte al partit d'aquesta tarda precisament contra l'Unes Fútbol Club Barcelona? Bueno, sí, sinceramente la premisa es simple, no dejar que pasen, parar silla, comunicar mucho. Son un equipo que si les dejas un solo centímetro te la van a meter. Tienen muchos referentes ofensivos en altura y nosotros somos un equipo de bastantes puntos bajos, no tenemos muchos referentes en altura y sinceramente tendremos que impedir que entren en zona y a partir de ahí transiciones, correr y las situaciones estáticas que tengamos, mover mucho balón e intentar anotar desde fuera lo máximo posible. Jo m'atreviria d'anar molt més enllà i, com hem dit aquest matí, sortir a gaudir és sortir a competir. Per nosaltres creiem que ens mereixem el fet de poder acabar la jornada d'avui amb molt bon gust de boca, competint fins al final i guanyant aquesta competició, que seria l'objectiu, com hem dit, no? Competint al màxim i gaudint. A partir d'aquí anem a veure que el partit ha començat de manera molt positiva pel Costa Daurada, si aconsegueix seguir tenint aquesta efectivitat i serà complicat al Barça canviar la dinàmica. Però en qualsevol moment el Barça pot començar a apretar molt més cadires, a parar els seus jugadors importants i a canviar la dinàmica. Com hem vist, el número 7 ha fet un tir prou còmode que s'ha sortit de dins. No, el Barça s'hi explota les seves avantatges, un tir una mica forçat de Carrillo i serà pilota pel Barça. Com hem dit, passa per les mans del base del Barça el ritme de partit del seu equip. Bueno, podemos ver que ahora mismo la posición del Fútbol Club del Barcelona es un poco americano, ya se ha desmoronado el sistema y yo creo que están haciendo bastantes tiros precipitados, no mueven mucho el balón, no buscan posiciones cómodas y a la mínima que pueden tiran sin pensar en que pueden haber mejores oportunidades. Ahora ha habido una caída por parte del número 8. Durant el partit, per seguretat. Quines diferències, si és que n'hi ha entre el bàsquet convencional a nivell de reglament i el bàsquet en cadira de rodes? Hi ha alguna diferència? Bueno, la veritat és que el bàsquet és bàsquet. A nivell de ritme, a nivell de cistelles tenen moltes similituds, però sí que és cert que
anem amb cadira, quan juguem, llavors hi ha algunes diferències a nivell tècnic i a nivell de seguretat que diferencien, òbviament, el bàsquet de peu al bàsquet en cadira. Però les faltes d'atac són faltes d'atac, les faltes de mà són faltes de mà, els 3 segons són 3 segons, hi ha 8 segons per passar el camp, hi ha 24 de possessió, bàsquet és bàsquet. El Javi torna a notar molt fàcil, de manera molt fàcil, van un 14-3 i el Barça no està còmode. Podemos ver que cuando hay un tiro el Barça no tiene balance, dejan el contraataque libre con un jugador tan potente ofensivamente como Javi, es canasta segura. Sí, el Costa Daurada se'l veu molt còmode, estan tancats, estan esperant l'error del Barça, el Barça s'està precipitant, no està trobant situacions còmodes i les poques situacions còmodes que han trobat han fallat i el Costa Daurada està aprofitant per penalitzar amb cistelles massa fàcils. Veiem que intenten guanyar pintura al Barça, però que no estan encertats. Com veiem, s'estan precipitant el llançament i a la que el Costa Daurada pot intentar córrer és quan el Barça ho passa una miqueta pitjor. Costa Daurada té molt difícil y sabe molt a que juguen. Podemos ver que el Barça tiene la premisa de dejar jugadores atrás y les está saliendo un poco mal porque los jugadores por parte del combinado tarragonés están haciendo muchos bloqueos, jugando mucho para el número 8, lo que les está dando una clara ventaja ofensiva. Ara veiem com el Barça intenta córrer i fer que el Costa Daurada no es pugui situar en defensa ben tancadets. Això li beneficia al Barça en joc una miqueta més obert, un joc una miqueta més ràpid, perquè en estàtic li està costant molt. Ara veiem que Teo ha pogut anotar una miqueta de fortuna des de fora, a veure si són capaços d'obrir la defensa per poder trobar situacions una miqueta més clares. Ara que el Costa Daurada pot bellugar bé la cadira, pot bellugar bé la pilota, és molt fàcil. 2+1 a favor de Javi, que ha guanyat molt bé l'esquena del defensa i no hi ha hagut gairebé oposició. L'ha guanyat netament i sense haver de treballar massa. Ja són 16 els punts que porta Costa Daurada i que els ha notat pràcticament des de sota l'àrea amb molta facilitat, massa. A la que el Barça ha intentat apretar una miqueta, li ha costat una miqueta més, però a la que el Barça espera a Costa Daurada sota, jo crec que els està facilitant el joc. Veiem que ha fallat el tir lliure al Javi, que està una miqueta cansat. I han fet falta perquè no surtin a contraatac. Bueno, podemos ver que ahora el Barça intenta jugar al man-out, intenta dejar jugadores fuera, pero en vano porque Costa Daurada vuelve y monta su defensa y volvemos a la misma estrategia de antes, un juego americano, 2 por un lado, 2 por otro, intentando buscar huecos en zona y si no, a jugársela desde tiro exterior. Costa Daurada està còmode aquí, esperant el Barça i deixant que tirin de fora. Si no aconsegueixen anotar alguna, els serà molt difícil. Costa Daurada no baixa en balanç defensiu, perdó el Barça, això possibilita que puguin anotar. Tendrían que empezar a hablar porque el dorsal número 8 les está haciendo muchísimo daño, no consiguen llegarle, no le están defendiendo bien y es el referente más potente de ellos, entonces tendrían que pararlo. Ara Carrillo ha agafat el protagonisme trencant des de fora i forçant una falta de número 8 de Costa Daurada, important, intentant anar traient faltes, és la segona d'ells, perquè com hem pogut veure i com sabem és el jugador clau de Costa Daurada. Quan falta 1 minut i 36 segons per finalitzar aquest primer quart, resultat una mica sorprenent? Sinceramente sí, sobre el papel se pintaba un partido bastante equilibrado, un partido bastante disputado y estamos viendo una clara ventaja por parte del combinado tarragonés. Ahora los 2 tiros libres que se le han hecho al tirador del Barça y bueno, anota. Bé, el partit és molt llarg, el Barça ha sortit una miqueta fred, suposo que intentarà pujar línies, defensar molt més fort. Són 40 minuts, sí que ha sigut un quart molt fluix per part d'ells, però anem a veure. Anem a veure com evoluciona el partit i si són capaços de parar el joc de la Costa Daurada. Veiem que Javi
ha fallat el tir des de fora i si aconsegueixen que hagin de fer tirs des de fora una miqueta forçats, podran tenir una miqueta més de possibilitats per igualar el partit. Bona falta ara tàctica per tancar el contraatac. I seran 2 tirs lliures per Teo. Quin és el jugador més important que té el Barça i que ha portat avui per aquesta competició dels Jocs Catalans? A ver, sinceramente en pista están jugando 5 jugadores. Puede que haya jugadores que tengan más importancia que otros, pero todos hacen un trabajo que es el adecuado. Yo creo que por parte del combinado del Barça el referente más ofensivo es Carrión, con el dorsal número 30, el tirador de su equipo, pero si no estuvieran con sus otros 4 jugadores no haría nada. Sí, és cert, és un joc d'equip, però també dèiem, no? El Barça depèn molt del ritme, de les sensacions de l'Àlex i de si és capaç de notar, de llegir, d'obrir defenses, de treure l'atenció dels jugadors per a partir d'aquí ell poder donar joc i poder donar assistències. Si ell està en sintonia, si ell està en bon ritme de partit, el Barça òbviament puja. Si no acaben de trobar-lo i ell no genera el joc que necessita el Barça i llegint, i serà molt més difícil. Ara han pitat falta en atac i anem a veure. Barça recupera la pilota, falten 50 segons per acabar aquest primer quart, 8-7 i el Barça volent augmentar el ritme de partit. Pot jugar còmode el Barça, pot passar la pilota per fora bé, el Costa Daurada està tancat però no entra en el xut, torna a fallar. Parece que no, i el Costa Daurada torna a córrer i és el que hem dit, si donen aquest tipus de concessions han hagut de tallar el contraatac amb una falta tàctica i el que deia, si el Barça no aconsegueix ficar alguna des de fora i el Costa Daurada pot córrer, sembla ser que no aturaran la dinámica del partido. Es eso, el Barça ahora mismo no se encuentra para nada cómodo. La defensa del Costa Daurada es muy fácil porque mientras que sigan fallando no van a salir y si no salen al Barça le están dificultando mucho la entrada en zona. Entonces creo que deberían empezar a anotar para poder crear ventaja. Bàsquet de fora, el jugador número 7 de Costa Daurada, que en el primer partit ja ha demostrat que té molt bona mà i és un jugador a tenir en compte per sortir-li i per no deixar-lo tirar fàcil. Té un percentatge molt alt. Queden 10 segons, 9. El Barça està a punt. Sí, llença i 2 punts. Començarem des de la línia de tirs lliures. 20-9 en aquest primer quart. Sí que és cert que a priori podia semblar que el Barça havia de dominar, però el Costa Daurada és un equip, com dèiem, molt incòmode de jugar, que sap què ha de jugar i com ha de jugar i ha plantejat el partit com tothom s'esperava que el plantegés. No ha sigut cap sorpresa, ha sortit a tancar-se, a veure-les venir ja que el Barça falli i de moment està sent així. Aprofitem aquesta petita pausa del final del primer quart per plantejar que tenim aquí amb nosaltres el seleccionador català, hi ha un jugador destacat de la selecció. D'aquí poc més d'un mes, el mes de juliol, es fa una edició més al Trofeu Internacional Ciutat Barcelona de bàsquet en cadira de rodes, on la selecció catalana prendrà part. Quins són els objectius de cara a aquest trofeu? Doncs a veure, aquest serà el meu tercer any amb dinàmica de selecció catalana i l'objectiu, com hem plantejat sempre amb els jugadors, era de crear un grup de treball, un grup amb jugadors sèniors catalans, en el qual poguéssim anar creixent. No? Sí que és cert que ens trobem molt poques estones o molt pocs temps, tenim pocs espais de trobada, pocs espais d'entrenament i és poc el temps i els moments, les situacions per poder construir, no? Realment, però l'objectiu és, amb una base que ja portem de fa 3 anys de jugadors joves
i algun altre jugador sènior, doncs intentar ser el màxim de competitius amb els equips que ens trobem. L'any passat, per exemple, va ser molt dur a nivell competitiu perquè van venir equips arreu d'Europa molt potents, i sí que és cert que vam poder competir en alguns moments de partit, però la sensació va ser que encara ens queda un llarg recorregut als jugadors catalans per poder estar al nivell d'altres jugadors a nivell europeu. Bueno, podemos observar que en la segunda parte ha habido un cambio por parte del conjunto barcelonés. Ha salido Ricardo y Dani y ha entrado Biel. No sé... Bueno, veiem que són punts molt més baixos, que el que voldran és pressionar i que el Costa Daurada no pugui jugar aquest ritme tan còmode que ell està posant. Anem a veure si amb la sortida d'aquests punts baixos el Barça pot canviar la dinàmica i el ritme del partit. Com veiem, s'ha acabat a pressionar i voldran això, no? Fer que el Costa Daurada no tingui aquesta comoditat a l'hora de jugar. Es que el Costa Daurada no tiene apenas dificultades para pasar campo, pasan con mucha sencillez, muy fácilmente, y ahora acaban de perder balón, lo lleva Biel ahora mismo, un jugador bastante potente del conjunto barcelonés, muy rápido, con buena mano, y que si le dejas, te la meterà. Sí, no ha estat encertat en aquest passe, era un 2 contra 2, un 2 contra 1, i al final han perdut la pilota els jugadors del Barça. Com veiem, segueixen pressionant. Carrillo sembla que es queda amb el número 7 individual per deixar-lo fora de joc, fent un man-out, i la resta de jugadors apretant cadires, perquè, com dèiem, no? Si segueixen amb aquest ritme i amb aquesta comunitat del Costa Daurada, al Barcelona els estarà difícil canviar la dinàmica. El Barça pressiona, poden sortir de camp amb facilitat, i veiem com un aro passat de Javi amb molta qualitat i fent un arròs que acaba notant 2 punts una altra vegada. Un jugador que lleva mucho tiempo jugando, muchos años a sus espaldas, jugando este deporte con mucha calidad, y la verdad que mis 10 por esa canasta, muy buena, un aro pasado bastante complicado y lo ha notado sin problemas. Sí, semblava fàcil aquest contraatac, però l'ha acabat d'una manera molt difícil. Veiem que Carrillo tampoc segueix sense trobar-se, ha tornat a fallar des de fora. Recupera la pilota Costa Daurada i torna a muntar la transició. Anem a veure si el Barça és capaç de fer aquesta pressió individual. De moment el Costa Daurada està jugant amb comoditat. Molt fàcil, ha notat de manera molt fàcil, una altra vegada el número 7. Tenia davant un punt baix, que no ha sigut capaç de frenar-li la cadira, i ha tornat a notar de manera molt fàcil. Veiem que tornen a baixar en el marcador i comença a ser ja una distància considerable a l'alçada de partit de la Castella. Vemos que hay algunos problemas por parte del conjunto barcelonés, ya que en los cambios los jugadores grandes se quedan con sus pequeños y los jugadores grandes del Costa Daurada se quedan con los pequeños del Barcelona, lo que les da una ventaja de mismatch. Entonces están un poco en un aprieto. Sí, ara és el Barça el que té jugadors molt més baixos. Costa Daurada encara no ha fet cap canvi. De moment estan jugant còmode, estan dominant en el marcador, i la sensació dona que podien jugar els 40 minuts d'aquesta manera sense dificultats. Pitant passes ara amb Javi. I torna a recuperar la pilota al Barça, que és el que queda fent, intentar pressionar i intentar canviar el ritme del partit. Si el Costa Daurada aboca a ser la seva defensa i fa que juguin en estàtic, ho tindrà molt difícil el Barça. Creieu que el Costa Daurada podrà mantenir físicament aquest ritme fins al final del partit, després de jugar el primer partit de la Copa Catalunya de bàsquet a cadira de rodes als Jocs Catalans? Bueno, sinceramente ya no es tanto si lo podrán mantener o no, es si el equipo rival les dejará mantenerlo, ¿no? Yo creo que si el equipo rival hace un cambio de mentalidad, un cambio en su juego, yo creo que el cansancio va a tener ella. Si no, si siguen dejando huecos, yo creo que lo van a poder mantener. Era una nota molt fàcil després d'un contraatac, amb una pilota perduda a Costa Daurada que semblava que podia jugar amb facilitat, i ho ha dit l'Òscar molt bé. Si el Barça apreta el Costa Daurada, llavors tindran més dificultats, però si segueixen fer-lo jugar de manera còmoda, podran aguantar el partit. Sembla que no és així, sembla que el Barça està apretant a l'anell, una defensa individual, està l'Alfredo número 13 amb el Javi, està l'Àlex amb el número 7, que són els referents a l'equip, i
i l'aposta del Barça és molt clara, ha començat amb els punts alts, però ara ha tornat amb punts baixos per una miqueta canviar el ritme del partit. Falla una altra Biel des de fora i és això. Si el Barça pot jugar en contra de transició i anotar de manera fàcil, doncs podrà plantar cara a Costa Daurada, però si han de jugar en estàtic els serà molt més difícil. Un altre error des de fora, recupera pilota a Costa Daurada i a córrer. Falta de Carrillo y el que deían, Costa Daurada está cómodo. Vemos que los jugadores pequeños por parte del conjunto barcelonés se están acercando mucho a los jugadores rivales para ejecutar sus tiros, los que les proporciona dificultad añadida. Sí, Costa Daurada està movent fàcil la pilota i està castigant molt els errors del Barça que comencen a ser preocupants. 26-11 i el que dèiem, no? El Costa Daurada fent el seu joc i no ha de variar en moments la seva aposta. El Barça ha fet canvis, de moment no estan funcionant. Tornen a perdre la pilota de manera fàcil i el Costa Daurada va passar camp de manera més o menys còmoda, tot i la pressió del Barça. I falta de bàsquet, o 3 segons. Falta de bàsquet, de veritat? Falta de bàsquet, doncs torna a notar el Javi, que han perdut el compte, ja no sé quants porta. Gairebé tots. 15, 20, podria ser. És sens dubte el jugador clau del Costa Daurada. Sí, així és, ja ho hem pogut veure en el primer partit d'avui, ja el coneixem de la Lliga i de molts anys. És un jugador que el descobrem avui. Sabem la capacitat anotadora que té, la capacitat física que té, i si pot seguir jugant de manera còmoda, podrà jugar el partit i semblarà que ni s'ha despartinat. Veiem que amb aquesta diferència del marcador, en aquests moments falten 5 minuts i 29 segons per finalitzar la primera part del partit de bàsquet, guanya 29-11, continua jugant l'equip titular del Costa Daurada. No creieu que podria donar una miqueta més de joc al segon equip, per dir-ho d'alguna manera? Bueno, hay una frase que dice, si funciona, ¿para qué cambiarlo? Vemos que el Barça ha hecho cambios y sigue la misma dinámica y el Costa Daurada, sin haber hecho cambios, se sigue manteniendo en la cima, sigue manteniendo su nivel, sigue anotando, entonces, ¿para qué cambiar? Bé, això ja són decisions tècniques, ell coneix molt més la plantilla, molt millor els seus jugadors que nosaltres, però com he dit, el partit és molt llarg i si el Barça aconsegueix canviar la dinàmica pot anotar fàcilment en pocs minuts i a les altres de partit podria ser arriscat. Veiem ara com el Carrillo ha fallat sota l'aro una cistella que està acostumat a fer i que hauria de ser per un jugador com ell 2 punts fàcil. Però, com hem dit, no es troba a gust, no es troba còmode i això ressenteix tant ell com el seu equip. Vemos ahora que están haciendo una línea alta, no quieren dar lugar a que bajen los jugadores. Tot i així no tinc massa consistència i el Costa Daurada segueix amb el seu plantejament. Intenten tancar-se, deixar el llançament exterior, però el Barça no està encertat. Ara Carrillo sí, ha aconseguit trencar pel mig. I a més, Costa Daurada s'emporta una tècnica per queixar d'un dels seus jugadors. És el que dèiem. En un segons de partit pot canviar això molt ràpid i no es pot dir blat fins que es va seguir oblidat. Sí, sembla que hi ha hagut temps mort per part de Costa Daurada després d'aquest 2+1 i una falta tècnica que han rebut i el Barça es posa 14 punts, encara hi ha molt de partits. Aprofitant que estem en aquest temps mort, tornem una altra vegada al Global i a la vostra participació a la Lliga Nacional. Quins han estat els rivals més durs d'aquesta lliga? Bueno, sin duda alguna, los rivales más fuertes serían Alcorcón, Tucenac y Burgos.
son jugadores que tienen referentes ofensivos por todos lados, no hay ningún jugador que tenga menos nivel que otro. Por parte del combinado de Zuzenac, que es un equipo muy joven que mueve muy bien el balón, sabe jugar muy bien este deporte. Por parte de Alcorcón, grandísimos jugadores que anotan hasta de medio campo. Y por parte de Burgos, Piti es impressionante. Sí, la Lliga, tot i ser la segona a nivell nacional, ha tingut molt nivell i el salt l'hem notat de la Lliga Nacional que vam jugar la temporada passada a aquesta primera divisió. Doncs el canvi ha estat brutal i substancial. Hi ha jugadors amb molta qualitat, jugadors anotadors, plantilles molt més compensades, molt més competitives, que podien tenir una, dues, fins i tot 3 rotacions, i a l'equip no es notava la intensitat, no? Aquella davallada, com es pot veure, o la diferència que pot haver, per exemple, doncs, a equips com pot ser nosaltres, en quan s'ha tret equips que comences una segona o tercera rotació, doncs la intensitat es pot veure minvada. Sí que és cert que un dels equips que podia haver sigut ben nosaltres és el Zuzenac, que aposta per jugadors joves, aposta per jugadors en formació, amb un ritme i una intensitat, jugant a pressionar de la pista, de tu a tu, molt descarats. La veritat és que és un goig que us veu contra l'equip de jugadors que ja els coneixem d'anys enrere en els campionats d'Espanya promeses, i bueno, estem veient la seva progressió, i de començar la Lliga acabant segons o tercers, al final han acabat guanyant i pujant de divisió. Han tingut una evolució increïble i simplement ens podem felicitar. El Barça s'ha impressionant, intenta que hi hagi molt més caos, molt més ritme, però no acaba de tancar, no acaba de poder anotar fàcil per anar retallant el resultat. Veiem un altre 2 més jugada de Carrillo, que sembla que comença a animar-se. Necesitava anotar un parell de cistelles para animarse. En estas últimas acciones hemos podido ver un juego muy alocado, con muchos pases fallidos, contraataques fallidos, y bueno, espero que dentro de poco se vuelva a sentar un poco. Sí, això és el que està intentant fer el Barça. Molta més intensitat, un joc molt més obert, no tan estàtic, i a tornar boig al partit. Estaven fent una pressió individual, arriscant, i a veure el Costa Brava si és capaç. Torna a recuperar el Barça, que sembla que s'anima i que sembla que ara canvia la dinàmica. Hem vist ara com el Costa Brava ha fet el primer canvi, el número 4, quan li han pitat la tècnica, l'ha canviat pel número 20, però els seus 3 referents segueixen a pista. Ara sí, Carrillo anota de fora, porta 8 punts seguits, ha canviat la dinàmica i el Barça ja es col·loca sota dels 10 punts. Sembla que comença el partit nou. Gran jugada individual de Javi, que marxa en contraatac i força finalment la falta personal. Veiem com ha rebut d'esquena, com s'ha fet una autopassada, ha fet un revers i ha pogut treure avantatge al seu rival. Molt difícil aquesta situació tècnico-tàctica i realment està deixant detalls de qualitat. Si ell segueix aportant i segueix anotant, doncs el Costa Brava seguirà en el partit. Podemos ver que el Barça está empezando el camino hacia la remontada. Hace poco iban perdiendo de 14 y ahora solo pierden de 10. Ha sido una diferencia solo de 4 puntos, pero bueno, por algo se empieza y la verdad es que están metiendo mucha más caña y están siendo mucho más fuertes. Xavi no està molt encertat en els tirs lliures i això pot passar factura al final del partit. El Barça ha pogut córrer ara, ha fallat el seu contraatac. Si vol estar en el partit, aquesta vegada si hi ha falta, el Javi intentava sortir en contraatac i el Barça l'ha hagut d'aturar en falta. Ha sigut una bona falta, si no ja podia marxar segon contraatac. I el Barça segueix amb la seva defensa individual. Carrillo amb el 7. Ara és el Teo qui està amb el 8, però fan canvis constants perquè no pugui rebre fàcil ni sol.
si el Barça és capaç de parar les cadires de Costa Daurada, els serà molt més difícil atacar. Ahí busca línia de fons, busca posició de llançament molt difícil, acaba tirant, no toca ni ara. I és ara quan el Barça intenta sortir en contraatac. Falta de Teo, una pilota dividida, no ha pogut controlar la cadira. Té una miqueta més d'aire a Costa Daurada, que ho està passant una miqueta malament. Tot sembla ser que aquests 3 últims minuts el Barça seguirà apretant i tota la segona part haurà de fer el mateix. Costa Daurada és aquí on pot tenir més problemes. S'aconsegueix treure la pressió i atacar amb certes comoditats, però el cansanci i la pressió doncs, el pot frenar una mica. Sí, se puede ver que el Barça está muchísimo más cómodo, está visualizando mucho más aro, le están entrando y les está subiendo muchísimo el ánimo. El Barça entrarà Dani un punt baix per fer un altre punt baix i per mig. I el número de Costa Daurada també canvia, no, hi ha un temps mort. Suposo que de Costa Daurada aquest temps mort per parar una miqueta aquest ritme. Aprofitem aquest temps mort per preguntar al seleccionador català. Tenim llista ja seleccionats pel Trofeu Internacional de Barcelona? Sí, la veritat és que ja hem fet una preselecció, una convocatòria de 17 jugadors. Durant la setmana que haurem d'acabar de tancar quins són els jugadors disponibles, els jugadors que estan interessats de venir. Ja hem començat a rebre alguns inputs o respostes de quin sí, quin no, i veurem aquesta llista de preconvocats de 17 en quan acabem tenint els jugadors. L'any passat la nostra idea sempre ha estat de convocar un grup suficientment ampli com per poder fer un grup de treball i malauradament ens hem trobat que al final ja no hem hagut de fer cap mena de descarte perquè finalment hem estat per sota de 12 jugadors. Anem a veure aquest any. Seguim amb il·lusió, seguim amb ganes i esperem transmetre aquesta il·lusió a la resta de jugadors. Són èpoques difícils, és una temporada llarga, és el mes de juliol, agafa una miqueta una petita parada per després tornar a arrencar. Entenem que els jugadors poden estar cansats, però esperem això, no? Que vinguin amb il·lusió i que vinguin amb ganes. I sembla que l'estat tècnic i molts dels jugadors estan implicats, doncs esperem que aquells nous que comptem aquest any també s'assumin al cap. I el Barça, com veiem, a la que va jugant estàtic, doncs ja està costant una miqueta més, no acaben d'entrar els llançaments de fora. Tot i així han recuperat el rebot d'atac, i ara sí, Carrillo sembla que està més encertat, torna a metre de fora. El Costa Daurada està massa enfonsat, hauria ja de començar a plantejar-se el fet de poder sortir als tirs de Carrillo, però clar, a l'hora que es puguin obrir es quan deixaran espais per entrar pintura. Sí, bueno, vemos que ahora mismo los roles se acaban de invertir, ahora es Barça quien va dominando el partido, aunque vayan por debajo en el marcador, están marcando el ritmo del juego y si continúan así creo que se podrían poner perfectamente por delante. Anem a veure. Si Carrillo segueix anotant des de fora, com dèiem, no? Potser el Costa Daurada ha de plantejar-se alguna variant tàctica, però no sembla que vagin a fer-ho. Així que potser veuran si segueix l'encert o no segueix l'encert. Veiem que Carrillo comença al costat esquerre, creuarà per dalt i va buscar el seu tir des de la dreta, que és el seu més còmode. Carrillo ya se ha abierto para ejecutar el tiro, pasa, sigue abierto, la pide y Dani ejecuta un tiro erróneo, balón para el Costa Daurada y a ver cómo ejecutan este ataque. Sí, va estar un tir forçat, com es deia que no és la seva posició de llançament natural, simplement massa lluny, i això ha provocat que el Costa Daurada ben col·locat pugui agafar la bola. I està costant ara apropar-se a Cistella, la part s'està apretant. Anem a veure Costa Daurada que queden 5 segons per llançar. Si aproparem la possessió, bona defensa del Barça, ha esgotat els 24 segons de possessió a Costa Daurada. Que cada cop més li costa arribar en situacions d'estàtic. Presión por parte del Costa Daurada, ahora mismo un poco fallida, Bielba solo con balón,
se la pasa a Carrillo. Carrillo, que lleva casi siempre el peso ofensivo, tira y tiro fallido. Carrillo, que portava una gran ratxa anotadora, ha fallat des d'una posició còmoda per ell. El Barça està acumulant massa jugadors i ara el Costa Brava sí que ha pogut treure i intentar apropar-se a Cistella. Una mala passada fa que perdin la pilota i el Barça pugui córrer. Anem a veure si podrà acabar en comoditat o no. Sembla que atura, no? I 2 punts. 2 punts sembla que fàcils. Semblava que anava a girar cua, però al final ha acabat el contraatac. I el Barça segueix pressionant. Torna a recuperar pilota al Barça, bona pressió. I com veiem, aquest gran joc que buscava el Barça, un joc molt més ràpid, molt més dinàmic, en el que Carrillo pot trencar des del mig i assistir als dos jugadors, els seus companys, perquè puguin intentar facilitar. Torna a recuperar pilota al Barça i torna a córrer. El Barça es col·loca 3 punts, anem a la mitja part i les sensacions són totes al contrari. El Barça està molt amunt ara psicològicament i bé, han sigut capaços de canviar la dinàmica totalment. En aquesta segona part doncs, començarem un partit nou. Si el Barça segueix així, doncs sembla que canviarà la dinàmica.
Doncs ja estem aquí, a punt de començar la segona part. S'ha igualat molt el marcador en el segon quart. Continua guanyant Costa Daurada 31-28. Comença el tercer quart i tot per decidir en el segon partit de la Copa Catalunya de bàsquet en cadira de rodes. Comencem. Juanjo? Doncs sí, comença el tercer quart com ha acabat el segon. El Barça amb tot de punts baixos, intentant fer un ritme de partit molt més ràpid. Ja han recuperat una pilota, tot i que l'acaben de perdre. I anem a veure Costa Daurada si és capaç de refer-se, sortir molt millor d'aquesta pressió i seguir anotant. Veiem com el Javi des d'una situació molt més forçada acaba de fallar. I el Barça intenta córrer. Piten falta en atac a Carrillo per no parar cadira. L'altre jugador està posicionat. Sí, veiem com el Javi porta 20 punts, dels quals 14 han estat en el primer quart, només 6 en el segon, i veiem que la defensa ha estat molt millor en el segon quart i també la fatiga, potser. I en el Barça, doncs, com dèiem, el Carrillo ja porta 10 punts, tot i que no està sent massa encertat, però com dèiem, té una altra pinta del partit, sembla un partit nou. Partit de 20 minuts. Sí, han estat 20 minuts o 10 minuts, una altra cistella impressionant de Javi, ara ho passat amb una rosca com ens ha ensenyat, aquesta potser molt més difícil, entre dos jugadors, i segueix demostrant la seva qualitat aquest jugador. I el Barça doncs intenta córrer, Carrillo ara sí que treu la falta personal, la que abans han pitat en atac, però li piten una tècnica. Res, no? Tècnica pa? Tècnica a Carrillo. Sembla que han pitat una tècnica a Carrillo. Algun comentari en l'àrbitre o alguna cosa. No sabem ben bé el què, des d'aquí no hem pogut escoltar-ho. I el seu entrenador decideix canviar-lo perquè entenem que torni a centrar-se, que torni a tranquil·litzar-se i a focalitzar millor. No deixa de ser un regal que dona una miqueta d'aire al Costa Daurada, que estava entre les cordes ara mateix. Nota l'Àlex. Un tir lliure i possessió per Costa Daurada. Van donar un avantatge de 6 punts. I el Barça segueix amb 3 petits a intentar córrer i a pressionar. Javi torna a fallar una situació que potser era una miqueta més còmoda que l'anterior, però no és el mateix anotar en contraatac o en transició que en una situació de defensa estàtica i davant d'un jugador, tot i que semblava prou còmode per ell. Durant aquesta temporada l'UNES Futbol Club Barcelona ha sigut rival vostre també a la mateixa divisió. Com han estat els partits que heu jugat contra ells? Bé, doncs des d'aquests últims anys que som com Global Bàsquet, els partits amb el Barça han estat sempre amb una realitat increïble, molta competitivitat i són partits macos de veure, macos de viure i en el qual a part de nivell tàctic, a part d'estudiar els rivals, fa molt el cor i fa molt les sensacions i aquestes ganes de competir contra ells. I bueno, són partits sempre molt igualats, sempre molt competits, en els quals doncs bé, sí que és cert que aquest any potser hem tingut resultats més favorables, però potser l'any passat vam acabar perdent contra ells en els enquadraments en la final a 4. Sempre és un rival a tenir en compte i és un rival que sembla que li motivi extra el poder jugar contra nosaltres. I aquí veiem el Javi, que ha fet una cistella a una mà increïble, segueix aguantant en el seu equip i el que dèiem, si són capaços de frenar-lo, com han fet en el segon quart, podran fer-ho. Sembla que l'inici d'aquest tercer quart torna una miqueta a aquest joc molt més trabat, molt més lent, molt més anestàtic. I al Barça li costa molt més anotar en estàtic que en transició. Anem a veure si és capaç de seguir amb un bon ritme sense el Carrillo a pista. Sembla que anava a perdre la pilota, finalment acaba tirant. La qualitat d'aquest jugador no és la del Javi i no ha pogut arribar. Hi ha un jugador mig de la pista, no parant el partit. Seguim. El Barça vol córrer, però sembla que l'estan aturant bé.
llançament massa forçat entre dos jugadors. I ara sí, aturen el partit perquè el jugador del Barça pugui seguir. Sembla que el Barça ha baixat una miqueta la intensitat, està intentant pujar línies, està intentant pressionar, però de moment no està tenint l'èxit que ha tingut en el segon quart. Sembla que Costa Daurada torna a estar còmode en el seu joc. Trenca la zona, trenca la pressió, s'apropa a l'aro i acaba amb una transició, tot i que el llançament al seu punt baix no ha estat el millor. I en Javi torna a notar una situació còmoda a taulell, 2 punts més, i tornen a una distància de 10 punts. El Global és un equip llegendari del bàsquet català en cadira de rodes, ha guanyat les darreres edicions de la Lliga Catalana, però aquest any, partit final contra el Joventut, bàsquet de cadira de rodes, i aquest any no ha pogut ser, i al final, per un punt de diferència en el bàsquet average, però la Penya ha estat la guanyadora de la Lliga Catalana. Què ha passat? Doncs sí, ha sigut una llàstima perquè, com tu bé deies, hem anat durant tota la Lliga líders fent un bon joc, fent un joc en el que intentem ser molt intensos, en el que intentem que els jugadors estiguin amb un ritme de pista molt elevat, fent que els altres equips s'hagin d'adaptar al nostre ritme. Malauradament vam patir la baixa del Faso, que era un dels jugadors alts que ens donava un molt bon equilibri en el nostre joc. Era un jugador veterà, era un jugador que ens assegurava molts rebots, que ens puntuava i que era un referent per nosaltres. Vam haver de resituar-nos una miqueta després de la seva baixa. Alguns jugadors van haver de donar un pas endavant, vam haver de canviar una miqueta el nostre sistema i ens ha costat adaptar-nos a la seva baixa. Tot i així, ja vam perdre contra la Penya, però teníem altres sensacions i realment va ser un partit molt bo, va ser un partit que va ser molt disputat, va ser un partit que podríem dir que vam jugar els millors 10 minuts que hem jugat en tota la temporada, però tot i així, doncs bé, al final van ser 2 punts, la Penya també va fer un molt bon partit, molt seriós, i no va poder ser, és una llàstima, no hem pogut guanyar la Lliga Catalana aquest any, però esperem que ens puguem endur la Copa. I el Costa Daurada doncs, segueix atacant còmodament, torna a anotar 2 punts fàcils, prop de Cistella, i ja és a 12 punts. Torna a haver una distància considerable, el Barça sembla que no es retrobi, segueix Carrillo a la banqueta i sembla que no hi hagi un líder a pista que ordeni i que porti el joc que li interessaria. Ara sí, el Barça ha sigut capaç d'anotar dins de la pintura, però les sensacions no són les mateixes que les del segon quart. Semblava que estava a punt de remuntar el Barça, que el marcador es capgillaria en aquest tercer quart, però veiem que el Costa Daurada ha començat fort i ha enxamplat les diferències a la mitja part. Sí, bé, més que res, la sensació és que el Barça no li està exigint el que li havia exigit en el segon quart. El Costa Daurada ara sembla que es troba còmode, no està present de la mateixa manera, no està parant cadires de la mateixa manera, i llavors Costa Daurada està passant camp amb més facilitat i està arribant a Cistella amb una miqueta més de facilitat. El Barça, si vol reconduir la situació, com hem dit abans, el que li interessa és tornar el partit una miqueta més boig, molt més ràpid, molt més anades i vingudes. Anem a veure. Temps mort, sol·licitat pel Barça, van 10 a sota, i les sensacions són aquestes, no? Que el Costa Daurada torna a estar còmode i torna a estar tranquil en el partit, a baixar la intensitat i està en el punt en el que ells es troben còmodes. De cara a la nova temporada del Global, que comença a octubre, novembre d'aquest any, alguna novetat que es pugui explicar a aquestes alçades de la temporada de cara a la temporada vinent? Bueno, com tu deies que es pugui explicar, doncs bé, hi ha cosetes que estem acabant de dissenyar, que estem acabant de planificar, que estem acabant de parlar. Bé, en aquests dies, en els següents dies intentarem
acabar de tancar i acabar de planificar la temporada vinent. Sí que és cert que ens queda la tarda d'avui, com hem dit abans, per gaudir-ne, per competir-ne al màxim, i a partir de la setmana vinent ens posarem en marxa de cara al projecte de la nova temporada. Però la idea és seguir amb la mateixa sintonia, amb la mateixa ideologia d'aquests últims anys. Un equip competitiu, un equip jove, un equip de referència i un equip amb les coses clares i amb una intensitat de pista que jo crec que és el que ens diferencia de la resta d'equips. Veiem ara com el Costa Daurada torna a sortir en contraatac per la mà de Javi. S'ha acabat de liar i veiem com pot anotar que llença una roda increïble aquest jugador. Hem perdut el compte, deu estar a prop de la trentena de punts. Increïble, està donant una classe de finalitzacions a Cistella. Torna a pista Carrillo, després del temps mort, i ha tornat a forçar una falta després de trencar en transició. Però com deia, una Costa Daurada torna a semblar que està còmoda, torna a dominar el partit, ells ja estan tancats, esperant l'error del Barça. Carrillo torna a notar, sembla que li ha anat bé aquest descans. Ha notat des de la seva posició de dretes. Es fa un jugador, cal en el joc per seguretat. El Global és un equip que té molts jugadors, pot disposar gairebé de 5 inicials o de molts jugadors de banqueta, molts d'ells molt joves. La cultura de la Pedrera és bàsica i fonamental en la filosofia del Global, no? Sí, Global neix d'un projecte que l'Òscar Trigo va iniciar fa molts anys amb uns jugadors que sortien de l'escola de bàsquet de la Federació. Va apostar per ells quan tenien 12 anys, 14 anyets, i molts d'ells ja comencen a ser una realitat del bàsquet català. Cadascú amb el seu ritme de progressió, cadascú amb les seves qualitats i capacitats, però sí que és cert que l'aposta pels joves està sent important. I esperem que així sigui i que així segueixi. Costa Daurada segueix marcador per 10. Segueix dominant. Javi falla sota l'aro, el que podria haver estat un 2+2 després d'un rebot d'atac. Tindrà 2 tirs lliures per ell. I a veure si són capaços d'allargar la diferència fins a 12. Bé, de moment sembla el que dèiem. Costa Daurada dominant, un ritme molt més tranquil, molt més pausat, cosa que al Barça no li interessa. El Barça ja ha decidit, pel que sembla, jugar sense punals i arriscar-se a punts baixos i a pressionar i a parar la lliure. Anota el primer tir lliure, el Javi, que està sent el jugador del partit. I anota el segon. Estem escoltant molt durant la retransmissió això de punts baixos, punts alts. Pots explicar una miqueta més a què et refereixes amb això per la gent que no coneix el món del bàsquet en cadira de rodes d'una manera molt profunda? Doncs sí, de manera molt ràpida i molt fàcil. Això de les puntuacions és directament proporcional a la lesió o a la discapacitat que tingui el jugador. Una discapacitat més severa en la qual hi ha menys mobilitat, sobretot a nivell de la columna vertebral, una lesió més alta, que això impedeix que el jugador tingui molta mobilitat, que pugui rotar el seu tronc, que pugui ajupir-se, ara que tingui una puntuació molt baixa, com pot ser un 0,5, un 1, 1,5, com és aquest jugador que acaba de llançar sota l'aro, o fins i tot un 2 o un 2,5. Jugadors com per exemple que tenen una amputació, o jugadors que tenen molta més mobilitat, són jugadors que tenen una puntuació més alta, com pot ser un cas d'un 3, d'un 3,5, d'un 4 o al màxim d'un 4,5. Llavors, el nostre reglament el que ens permet és tenir una puntuació de fins a 14 punts i mig sumat als 5 jugadors que estan a pista. Això fa que els entrenadors hagin de pensar molt bé, de seleccionar molt bé quins són els jugadors que poden estar a pista en quant a la seva puntuació i en base també al seu rendiment i a la seva mobilitat.
I com dèiem ara el Barça té aquests jugadors més baixets, aquestes puntuacions més baixes, són jugadors que van molt més baixos a la cadira perquè no tenen aquesta força lumbar o força abdominal, no tenen tanta mobilitat, tanta rotació, i en canvi deixen dos jugadors, dos punals, com poden ser el número 13 o com pot ser el Carrillo, són dos jugadors que van molt més alts perquè la seva mobilitat, el seu tronc els hi permet el poder anar molt més alts, perquè aquesta força lumbar i aquest equilibri el poden mantenir sense l'ajuda de la part del darrere de la seva cadira o en encunya, com van alguns jugadors. Llavors és molt important el fet d'això, de depèn dels jugadors que tu tinguis a la teva plantilla, saber qui pots canviar per quin, saber en cada moment que no et passis d'aquesta puntuació perquè si no rebries una falta tècnica. Les tàctiques també de joc també, evidentment, van en funció de les puntuacions dels jugadors que estan jugant en aquell moment, no? Està clar que normalment, si partim d'uns estàndards, els punts baixos normalment són els que ajuden a bloquejos i una miqueta són els que fan aquesta feina bruta, de defensa, de desgastar els jugadors, de pressionar. En canvi, els punts alts són els jugadors potser més referents, els jugadors que poden acabar més a prop de l'aro, aquests punts alts o aquests punts intermitjos. Nosaltres, per exemple, a Global, tenim la sort de tenir l'Òscar Onrubia, que abans ens jugava amb la transició, que és un punt baix, però que a la vegada és un gran tirador, llavors ens ajuda a obrir defenses i té molt protagonisme en el nostre joc. En canvi, hi ha altres jugadors que són molt més especialistes i el que estan fent és això, una defensa de desgast, una tasca de bloqueig, una tasca d'ajudar els punts alts a que puguin apropar-se a l'aro i a que puguin treballar per ells. Queda minut i mig per acabar el tercer quart, veient que el Barça està apretant i ha pujat una miqueta la intensitat, 44-38, torna una altra vegada a apropar-se al marcador. Sí, la sensació ara, hi ha un intercanvi de cistelles en el qual afavoreix el Costa Daurada. Si el Barça no aconsegueix una altra vegada canviar el ritme de partit, Costa Daurada segueix treballant i jugant còmode, doncs no seran capaços de revertir aquesta situació. Ara veiem que ha sortit en Parc, un altre punt baix, Matarà, per donar minuts de descans als altres jugadors, però veiem com els punts alts segueixen a pista. Segueixen a banqueta. Carrillo segueix protagonitzant des de la seva dreta i ara no aconsegueix anotar. Segueix la possessió del Barça després que hagin perdut el rebot al Costa Daurada i hagin trepitjat línia. Ell segueix amb el seu 5 inicial, segueixen tancats i esperant a l'error del Barça. Veiem en Carrillo que juga en el seu costat dret, que és el seu costat fort, i en l'altre costat estan intentant jugar en 2 contra 2. Llançament d'un punt baix, forçat, darrere una pantalla, fallat, i ara el Costa Daurada que surt en transició. Aturen falta a Parri al contraatac, una falta tàctica, falta llesta, tot i que no la veu molt clara, però des de fora s'ha vist que havia estat una bona falta. 2 llançaments per l'Àlex, que té bona mà, anem a veure si aconsegueix d'anotar-los i queda poc per acabar aquest tercer quart. I com dèiem, les sensacions són que ha sigut ara el Costa Daurada el que ha dominat aquest quart. Ha notat un tir lliure, un jugador que sabem que té bona mà. Ha notat el segon. El Barça està intentant que el Costa Daurada no es tanqui en defensa, treballant amb menouts, amb els fronts petits i deixant els 3 jugadors en balanç defensiu. Acaba tenint avantatge en transició, però no aconsegueix anotar, tot i ser tirs més o menys còmodes. Havia llençat de fora una altra vegada i torna a donar error. 20 segons per finalitzar aquest primer quart. Segueix en possessió del Barça, després de recuperar el rebot. Sembla que Carrillo intentarà un llançament, es col·loca darrere la pantalla i anota. 3 punts més pel Carrillo, es posen a 6 punts al Barça. Un
segon, no podrà llançar. 6 punts damunt. Costa Daurada segueix guanyant el marcador, aquest quart l'ha guanyat de 3. Doncs engegem l'últim quart. El Barça segueix amb el mateix 5 amb el que acaba el tercer quart. Costa Daurada segueix amb el 5 que ha començat el partit. És pilota per Costa Daurada. I el que dèiem, la clau serà si el Barça aconsegueix trencar el ritme de partit per aconseguir posar-se per davant i a partir d'aquí manant el marcador. O serà el Costa Daurada el que aconseguirà anar mantenint, anotant alguna situació fàcil que pugui treure. Ràpid en falta en atac en Javi. Està clar que el joc del Costa Daurada passa única i exclusivament, o gairebé única i exclusivament pel seu jugador, pel Javi, no? Sí, és el motor de l'equip, el seu jugador. Tenen 3 jugadors importants, que són els 3, el 8, el 10 i el 7, que són els que generen el joc. El 7 molt més en situacions estàtic, lliberat per poder llançar. El número 7 en transicions, en finalitzacions des de prop, però sí que és el Javi el que és capaç d'aguantar pilota, de llançar de fora, de guanyar pintura des de dins. Bé, és un joc molt complet. Hi ha hagut una situació en la que podien pitar falta en atac en Javi. No ha sigut així, ha seguit el joc. Sembla que en Parc necessita ajuda per aixecar-se. Bé, ha sigut una situació en la que els dos jugadors volien guanyar la pilota i un esport de contacte és un cosa que pot passar en qualsevol partit. És pilota pel Barça des de fons. Veiem com en Carrillo segueix jugant per la seva dreta per generar els seus llançaments. Amb un 2x2, molt ben jugat. La veritat és que ha sigut una situació tàctica molt ben jugada, en què hem tret un avantatge, ha pogut llançar des de cistella molt còmode, no ha tingut sort i ha acabat fallant. Així ha forçat la falta d'en Javi, que és la quarta. Això farà que hagi de vigilar molt aquests 9 minuts i mig que queden i el que està clar és que si acaba fent la cinquena el Costa Daurada tindrà molt difícil d'aguantar el resultat. Dos tirs per número 13. Falla el primer. Planeta el segon, una miqueta funciona. I el Barça, doncs, amb la seva idea d'intentar seguir, pressionar, desgastar el Costa Daurada, complicar-li que pugui atacar, i així és. Roben la pilota i bona falta defensiva del Costa Daurada per tallar la transició ofensiva del Barça. Estan molt llestos aquí. El Juanjo, com hem dit al començament de la transmissió, és el segon entrenador del Globan.
El entrenador del Global és l'Òscar Trigo, que també és seleccionador espanyol. Quin nivell té el bàsquet espanyol en cadira de rodes a nivell europeu i a nivell mundial? Doncs només cal anar a les passades Paralímpies per veure com l'equip espanyol va poder guanyar la plata, la qual va perdre la final contra els Estats Units, i podem veure que les competicions europees de club, hi ha grups com l'Unió, com el Bilbao, com Getafe, com el Albacete, que estan invertint en clubs potents, en clubs de primera línia a nivell europeu, i realment la primera divisió a nivell nacional, a nivell espanyol, té un molt gran nivell. És clarament professional, hi ha jugadors internacionals d'arreu del món, anglesos, alemanys, i la veritat és que dona goig, no? Poder veure un partit de la divisió d'honor espanyola. A nivell català, el fet que dos equips d'aquest any, com la Penya i el Global, hagin pogut jugar una primera divisió fa que el nivell de jugadors catalans òbviament hagi pujat, i això fa que quan ens enfrontem a altres equips fem pujar i fem millorar el seu nivell. Per tant, tots són avantatges quan t'has de jugar a les garrofes, quan t'has de jugar en contra de rivals que fan que t'expremis al màxim i que facin que els teus límits hagin de pujar. Per tant, jo crec que a dia d'avui, com sempre, no tot és millorable, però el nivell de bàsquet en cadira a nivell espanyol és molt bo, i a nivell català doncs veiem que mica en mica es va millorant. Com a seleccionador català és un dels reptes importants. És un dels grans reptes importants, sí. Tenim jugadors catalans a nivell internacional, com un Jordi Ruiz, anteriorment un Jaume Llambi, que ja s'ha retirat de la selecció i com a jugador, com un Roberto Mena, que també col·labora amb la selecció catalana i que ha estat a la selecció espanyola. Bé, i sembla que ara hi ha una fornada de nous joves jugadors que tenen aquesta progressió, tenim molta il·lusió i tenim moltes esperances en ells, però el camí és molt difícil, el salt qualitatiu i el salt entre una divisió, una lliga catalana o una categoria europea o internacional és abismal, i els jugadors han d'apretar moltíssim més, han d'entrenar molt més dur, i els clubs han de posar-hi moltes més hores. Qui són, al teu parer, els jugadors catalans no consagrats, que com has comentat que ja n'hi ha uns quants a nivell internacional, sinó les joves promeses del futur, el futur del bàsquet català en cadira de rodes? Quines són els jugadors que tu creus que en un futur poden donar grans alegries, no solament a la selecció catalana, sinó també a nivell internacional? Nosaltres tenim la sort d'estar treballant amb alguns d'aquests jugadors, com per exemple amb l'Òscar Onrubia, que el coneixem des que era un cadallet, com aquell qui diu, quan tenia 12-14 anys, que no se'l veia sobre la cadira, i a dia d'avui és un dels jugadors amb més progressió a nivell català. Per part del Barça podem parlar d'en Biel, que també és un jugador que darrerament sembla que està progressant, ha aconseguit fer-se un espai dins del primer equip del Barça, cosa que anys enrere no tenia d'aquesta capacitat o d'aquesta oportunitat, i sembla que ho està aprofitant. Bé, tenim d'altres jugadors com el Raúl Ortiz, com el David Jofre, com el Carles Molina. Bé, són jugadors que estan allà, sembla que han patit o que estan en un punt en el qual no sabem si acabaran d'explotar o no, però tenim molta il·lusió, seguim treballant amb ells molt fort i a veure si mica en mica aconsegueixen despertar i aconsegueixen doncs això, no? Fer-se un forat i fer-se jugadors de bàsquet definitivament. Veiem una gran cistella ara per part de l'equip de Costa Daurada, que no està per part de Javi, i tornen a posar-se 3 punts quan estaven a les cordes, entre les cordes. Falten 7 minuts 30 segons, 48-45, tot per decidir. Sí, la veritat és que ara mateix és un partit molt obert. Veiem una gran acció per part de l'Andreu, al qual no arribava la pilota i li ha fet botar les cames del Carrion per fer-la sortir fora. Ha estat molt llest en aquesta situació. Molta picardia.
tancant la pressió, Costa Daurada, un altre llançament i anota des del mig un dels seus punts baixos. Ja porta 4 punts aquest jugador, que semblava que venia de manera testimonial i no és així. Carrillo es planta des de 3 lliures, podia ser falta des de llançament però no anota. En Javi braços amunt aguantant, va fer la 5ª falta, però rebot d'atac d'en Carrillo i torna al marcador tal com estava. A 3 d'avantatge per Costa Daurada. Barça segueix apretant molt, anem a veure si és així. Piten falta en Carrillo, el qual ja decideix ja no de protestar després de la tècnica que ha patit abans. Gairebé 7 minuts per acabar el partit i preveiem que tot i haver sortit el Costa Daurada molt en sèrie, molt fort, finalment serà un partit a decidir en els últims moments. Javi no pot anotar, un llançament que no era còmode per ell, ha estat molt ben defensat, finalment ha fallat. En Carrillo, com cos to cos, pista a pista, fent eslàloms entre jugadors que li han anat sortint fins a poder acabar i anotar. Una mica és el que se li reclamava en aquest jugador. Torna a recuperar la pilota, torna a arribar fins a sota l'aro i a forçar la falta. Seran 2 tirs lliures per ell. Costa Daurada segueix amb un punt d'avantatge, però sembla que el Carrillo podrà revertir-ho després d'aquests 2 tirs lliures si és capaç d'encertar-los. Podem arribar a la pròrroga, no? Bé, queden 6 minuts, no sabem què pot passar, però sí, podria ser un dels escenaris que ens trobéssim. Falla aquest primer tir lliure, es queda curt. Potser ha patit l'esforç de les dues últimes accions de cistella a cistella. I falla aquest segon tir lliure també. Costa Daurada segueix amunt i patint. Per la pilota després d'una precipitació, una mala passada, i el Barça segueix intentant córrer. Dona mitja volta en Carrillo. Podria haver estat falta, en Carrillo anota, veurem, verosímil, des de la línia de fons. Primera vegada en el partit que el Barça es posa per davant el marcador i queden 5 minuts i 23 segons. Doncs així és. I Garrido torna a forçar la falta. I ara les sensacions són les que dèiem. Tenim amb nosaltres també, aquí en aquesta retransmissió, l'Oriol Lozano, el director tècnic de la federació. Oriol, quin balanç fas d'aquests Jocs Catalans en el que portem de matí? Doncs fem un balanç molt positiu, sobretot s'estan veient partits molt igualats i això és una mica el que es buscava, no? En aquesta competició, que es veiessin partits atractius i que els resultats fossin ajustats fins al final. Doncs estem veient aquest Costa Daurada un Barça, que serà un Barça que el primer cop parlant amb el marcador, doncs és un partit molt estudiat i estem acabant de veure. Gràcies, Oriol. Juanjo, 5 minuts pel partit, 50-52 a favor del Barça. Sí, torna a canviar una miqueta la dinàmica del partit. El Barça corrent, torna molt fàcil en Carrillo, es posen 4 punts amunt. Costa Daurada no ho veu gens clar, li està costant molt sortir de la pressió. Està patint en aquests instants, no és capaç de sortir-ne. Un cop la passa, en Javi es queda sol i li està costant moltíssim ara d'apropar-se a cistella. El cansanci comença a notar-se. Javi llença, torna a fallar. I nova falta a favor del Barça, a favor de Carrillo, que tindrà 2 tirs lliures. Costa Daurada ja està en bon i ara qualsevol falta seran 2 tirs lliures pel Barça.
Carrillo segueix no està massa encertat amb el tir lliure, ha fallat aquest primer tir lliure. Si no, I sí que fica aquest segon una miqueta de sort. Bassi segueix pressionant, segueix parant cadires, segueix posant dificultats a Costa Daurada per passar de camp, el qual està morint en el seu camp defensiu, no és capaç de sortir-ne amb facilitat. Barça està parant cadires i està portant ara el partit allà on ell li interessava. Ara en Javi sí que ha sigut capaç de trencar aquesta pressió que està fent el Barça i ha forçat una falta, però encara no tenen bandera. I com hem dit, el Barça segueix amb l'aposta de 3 jugadors baixos i els seus jugadors més alts segueixen a la banqueta. I sembla que aquesta tàctica està funcionant perquè falten 4 minuts i van 5 punts ja per sobre del marcador. Sí, la veritat és que sí. Han remuntat un primer quart que els ha costat molt d'entrar en el joc. Han canviat la dinàmica del partit i les sensacions i al final s'han pogut col·locar per sobre del marcador. Ara falla Costa Daurada, sembla que és difícil, hi ha un jugador fora de la pista, no el veuen, no paren el joc. Sembla que en Dani ha sofert un cop a la cara. No sé si als ulls. Haurà de ser substituït en Dani. Esperem que no sigui res, que es pugui recuperar el més ràpid possible. Tornarà a ser 2 tirs lliures per Carrillo. Torna a fallar el primer. I torna a fallar el segon. No està acabant de tancar el partit de Carrillo. Hauria d'intentar notar aquests tirs lliures que són bàsquets fàcils per un jugador com ell. I Costa Daurada que segueix patint per passar de camp. Li està costant molt remar, li està costant molt moure les cadires i el Barça enmig d'aquest caos està en un estat de forma sembla que millor i a part no porta 2 partits seguits com en el cas de Costa Daurada. Xulen 24 segons, la defensa, una bona defensa per part del Barça que ha ofegat el Costa Daurada totalment, els quals estan bloquejats i sembla que no troben recursos per poder llançar cistella d'una manera còmoda. Queden 3 minuts, el Barça va 5 amunt, ara és el Barça el que està jugant més còmode, més tranquil i haurem de veure si és el Costa Daurada el que és capaç ara de revertir aquesta situació. Han jugat amb un menot al Barça, han deixat un jugador fora amb una situació de llançament. El jugador que ha fet el menot ha pogut retre sol al mig de la pintura i ficar els 2 punts. Una situació tàctica molt clara, fàcil, però està molt ben executat. Ara el pit en passa, el jugador que està pressionat, torna a perdre la pilota Costa Daurada, que possiblement aquests 3 minuts que queden se'ls faci una miqueta llargs. El Global ha guanyat aquest matí a un gran Costa Daurada, que fins al darrer quart no ha pogut anar-vos en el marcador. El Costa Daurada està fent un partit immens contra el Futbol Club Barcelona, que sembla que al final guanyarà. Global una victòria, el Barça sembla que s'acabarà imposant en aquest partit. Falta el partit decisiu aquesta tarda, Global Futbol Club Barcelona. Sí, anem a veure com acaba aquest partit, veiem que ara Javi anota fàcil, 2 punts més, es posen a 3 punts i tot està per decidir. Anem a veure. L'objectiu, com hem dit, és intentar ser competitius al màxim, gaudir-ho i guanyar. Depèn de nosaltres. El Barça segueix treballant amb benouts i ara ha passat a treballar un 3x2 en transició
on en Carrillo de manera molt clara adopta la pilota perquè pugui tornar a anotar l'Alfredo. Bé, és el que dèiem, ja no només són els punts que puguin aquest jugador, sinó el que pugui generar per la resta de jugadors. Dos punts pel Set, el jugador que té molt bona mà i que darrere d'una pantalla està tenint un gran encert. Tornen a col·locar-se 5 punts Costa Daurada. Treballen un 5 contra 4. Fallen des de sota l'aro. Javi no baixa a defensar. Barça segueix atacant. Paren el partit. Un gest molt amistós, molt lloable. I l'ajuden a aixecar-se en Javi. Es pot veure com està patint el cansanci. És pilota pel Costa Daurada, però entenem que li tornen la pilota en gest amistós. Així és. Minut i 22 segons, 54 Costa Daurada, 59 Futbol Club Barcelona. Això està donat i beneït o Costa Daurada podrà acabar remuntant el partit? Com et deia, mai se sap. Ara han acabat fallant al Barça una situació que sembla còmoda sota Cistella. Queda un minutet, 5 a baix, tindrà 2 tirs lliures a la Costa Daurada. Mai se sap. Fins que l'àrbitre no xiuli. Per respecte als dos rivals i perquè s'han vist coses encara més sorprenents en el món del bàsquet. Anem a esperar a veure com acaba aquest partit. Però sí que és cert que la sensació ara és que el Barça domina el joc. Dos tirs lliures pel jugador número 10 de Costa Daurada. Falla el primer. Falla el segon, rebot defensiu, 2 punts fàcils pel Javi de sota la Cistella, torna a col·locar 3 punts i anem a veure. Pressiona ara el Costa Daurada, pressiona però el Barça sembla que trenca la pressió amb facilitat. Acaba amb Teo, amb un bàsquet que sembla fàcil però que no ha estat gens, sota la Cistella amb l'oposició d'un rival a taulell i realment ha sigut un gran bàsquet que podríem dir que pot arribar a donar aquest bàsquet mig partit en el Barça. Surt de la pressió al Costa Daurada, però està en Javi sol, contra 3 del Barça, ha d'aturar i a veure què és el que pot fer. Intenten bloquejar els seus companys per alliberar-lo, és així, trepitja pintura. 2 punts més pel Javi. Una altra vegada, diferència de 3 punts. Aquest cop no pressiona el Costa Daurada. 36 segons. 3 amunt al Barça. I falta d'atac. Costa Daurada força una falta d'atac enmig del camp. Incomprensible. Que posa una miqueta més d'emoció aquest partit en aquests últims 33 segons que queden. Costa Daurada està a 3 punts, que amb un triple empataria el partit. Anem a veure què és el que decideixen fer. Si arriscar-se o amb el temps que queda anotar i defensar. Sembla que encara nota de 2 i ha forçat un 2 més 1 que al final s'ha sortit. Seran 2 tirs lliures pel Javi. Falta 25 segons, 3 amunt al Barça. I és la 5a falta, sembla ser de... No ho sabem encara. Del jugador número 13. Així, de l'Alfredo. Que ha fet una molt bona segona part. Ha pogut anotar 6 punts, algun altre tir lliure i ha fet una bona tasca a nivell defensiu aturant el Javi. La veritat és que bé, ha fet una feina de desgast i feina encomiable.
Surt en Carlos Parell, un jugador més voluminós, amb més pes, suposo que per ajudar amb els rebots. Sens dubte, tirs lliures decisius. Així és, a veure si segueix donant-li aire al seu equip en el Javi, notant els 2 tirs lliures. Anota el primer, 59-61 a falta de 25 segons. Tira, falla el segon. Agafen el rebot d'atac i empaten el partit. 61-61. Una jugada de Trapé, una jugada de Llis. El Barça passa al camp sol, Biel té l'oportunitat i anota. Anota la pressió d'aquesta hora no ha estat bona. Ha deixat sol en Biel, que ha pogut anotar sol. El que no hem vist en 30 minuts de partit ho acabem de veure en tot un últim quart. 11 segons, temps mort i 61, Costa d'Ora 63, Unés Futbol Club Barcelona, últims darrers 11 segons decisius del partit. Està sent un final de partit bastant animat. Anem a veure qui acaba tenint més sort dels dos. Entenem que el Barça intentarà pressionar i esgotar aquests 11 segons tenint en compte que els dos tenen bandera. Una altra opció és fer falta i tenir els últims 2 segons per poder atacar. L'altra opció a Costa Daurada és poder arriscar amb un triple final per anar guanyant el partit. Anem a veure què és el que decideix el Barça. El que sí que està clar que es trobarà de mig al camp. Estarà de mig al camp després de temps mort, la qual cosa serà més fàcil per passar camp a Costa Daurada. Anem a veure si el Barça pressiona, es tanca o força alguna falta. Anem a veure. Pot ser interessant la lectura, que és el que hem decidit. El rep l'Àlex, el tirador de l'equip. Sembla que tirarà el triple i de 3! Triples del Costa Daurada que es posa un per sobre a falta de 8 segons. Triples del jugador número 7. Increïble. Sabíem que aquest jugador, el tècnic del Barça surt a mig de la pista a reclamar, no sabem per què. Com dèiem, podien ser diverses les opcions, finalment Costa Daurada s'ha arriscat a posar-se per davant del marcador. I anem a veure ara el Barça, que és el que torna a treure de banda. Jugada final, 8 segons. Què farà el Barça, Juanjo? Jo suposo que el que intentaran només necessiten una cistella de 2 o forçar una falta per poder tenir 2 tirs lliures. Entenc que el que buscaran és que sigui un llançament liberat per Carrillo, amb alguna pantalla des de posició central o posició de la dreta, que és la seva zona on té millor percentatge. Costa Daurada haurà d'intentar no fer faltes, haurà d'intentar frenar una miqueta cadires. Veiem que en Javi està cara a cara amb en Carrillo perquè no rebi fàcil, l'estan pressionant i estan arriscant i ho tenen clar, que el jugador a parar és aquest jugador. Anem a veure què és el que fan. És en Parry el que rep sol, tira de 2 i anota el partit. Ens han sorprès pràcticament una altra vegada. Es posa un amunt, recupera la pilota al Barça i aquí s'acaba el partit. Guanya el Barça finalment d'un punt amb una cistella de Parry des de la línia de fons. Gran partit el que hem viscut en la transmissió de streaming de la Federació de Jocs Catalans, no? Sí, al final ens hem animat i realment ha sigut un partit disputat i competit. Bé, felicitar els dos equips i desitjar-los la millor de la sort. Doncs des d'aquí, Juanjo, moltes gràcies per la vostra col·laboració en aquesta transmissió
i molta sort en el partit d'aquesta tarda contra l'Unes Futbol Club Barcelona. Moltes gràcies.